Ho ha decidit la jutgessa després de prestar-los declaració. Un sisè detingut està ingressat a l'Hospital de Son Espases en llibertat amb càrrecs. La banda va ser sorpresa per la Policia Nacional dijous, quan acabava de robar una caixa forta amb 33.000 euros d'una immobiliària de Palma, però el cap més sonat que se li imputa va tenir lloc el mes d'abril a una joieria d'Escai d'en Rabassa. D'allà s'endugueren 400.000 euros en joies i rellotges.